Grallions del Vallès Oriental. El futbol i futbol sala català està en un gran moment. Us felicito pel vostre esforç i dedicació. També felicitar-vos a tots els campions que esteu aquí, però perquè vosaltres heu sigut campions, també darrere heu tingut un suport molt important, no? Que són de les vostres famílies, i a tot aquest equip tècnic que estan setmana a setmana, entre setmana també, fent apretant perquè estigueu tots aquí, no? I bueno, que esperem que d'entre tots els que esteu aquí en surti algun dia un bon crac i fitxi pel Santa Eulàlia per a veure si guanyem alguna lliga. Desde la Federación Catalana de Fútbol y desde la delegación seguiremos promocionando el fútbol femenino, las campañas de cero insultos en las gradas, los campeonatos territoriales y el fútbol amateur donde consideremos necesario, con una atención directa de la delegación a todos los federados. I jo sí que m'agradaria fer un especial reconeixement per tots els pares. Crec que d'alguna manera, sense ells, i jo sé que els nanos de moment això no ho saben valorar, però crec que sense els pares això no seria possible. Hi ha molta gent treballant a l'ombra, directius, gent a la junta, entrenadors, que fan una feina fosca i a l'ombra, però crec que el recolzament dels pares és molt important. Des de la Federació Catalana de Futbol continuarem sense aturar-nos per anar millorant tot el que entre tots creiem que pot ser beneficiós per a aquest món del futbol. Hem fet i continuarem fent campanyes, tantes com facin falta, de respecte, violència, zero insults a les grades, promoció en totes les categories que considerem necessàries, invertir en tot allò, en formació i a més en totes aquelles coses, en nivells d'ensenyament, d'entrenadors, seleccions de proximitat i qualsevol cosa que considerem oportú. Estem molt contents, l'equip i jo, per haver guanyat la Lliga i ens sentim molt contents per agafar aquest premi. Per nosaltres és un honor estar aquí, ja que hem lluitat molt per estar aquí. La Lliga ha sigut difícil i hem passat per entrebancs. Vam poder arribar a la Copa Catalunya encara que no la vam guanyar. Hemos sufrido mucho para llegar hasta aquí y hemos entrenado mucho para ir aquí. Hemos entrenado, nos hemos esforzado y hemos hecho muchas cosas. Y por eso hemos ganado la Liga. Y este año lo vamos a intentar otra vez.
to give up some kind. I swear I'll check back in, but now I need to go. So screw it, I'm off.